Benvinguts a la pràctica d'avui. Avui és una classe de ioga lates. Ens col·loquem al terra de genolls, fem cercles amb les muñeques, a un costat i a l'altre. Seguidament et col·loques a quadrupèdia, alinees bé les muñeques amb els ombros i els genolls amb les caderes i procedim a fer el moviment de gato vaca, inhalant, mires cap al davant, obres pit i cadera, arqueges suaument l'esquena i exhalant tires el dorsal cap al techo, apretant més el malic. Inhales, obres pit, obres cadera. Exhales, arrodoneixes, amagues malic i la mirada va al malic. Segueixes en el moviment. Flueix el moviment amb la respiració. Bascules la pelvis endavant i enrere. Pares el moviment. T'asseus sobre els glutis i estires les mans cap endavant el més que puguis, notant l'estirament del dorsal, l'esquena, els braços. Tornes en quadrupèdia, inhales cap endavant i exhales glutis als talons. Inhales ombros a l'altura dels dits a les mans i exhales, tornes enrere. Segueix. Apretes bé el malic, que la cadera no caigui. Ara faràs el mateix, però fent petits cercles quan arribis davant. I aniràs alternant 2 cercles a un costat i 2 cercles cap a l'altre. Inhales cap al davant i exhales cap enrere. No superis l'altura dels dits a les mans, l'ombro no supera aquesta línia. I a l'exhalar, els glutis es recolzen sobre els talons. Pares el moviment, et recol·loques en quadrupèdia, t'alínies si t'has desalineat, la cama dreta va cap al darrere, el peu en flex i alces la mà esquerra. Aguantes aquí, respires, inhales, estires, exhales, baixes. Inhales, puges, exhales, baixes. La mà i la cama a la vegada cap amunt i cap avall. Coordinant amb la respiració, cada un al seu ritme. Aguantes, baixes la mà i aguantes a la cama dalt. Exhalant, baixaràs el pit cap a l'estora i tornaràs a pujar cap amunt. Inhales, exhales, baixes. Inhales, puges, mantens la cama activa. Si et resulta molt complicat tocar el pit a terra, només baixes una miqueta. Fas mitja flexió, mantens l'abdomen actiu, que no caigui la cadera, el gluti actiu, que no caigui la cama, i els colzes cap a dins, que no s'obrin cap a fora. Ara vas a buscar el genoll. A l'exhalar, el genoll va tocar el nas, arrodonint com abans, en gato vaca. Inhales, estires, exhales, arrodoneixes i genoll al nas. Una altra vegada. I segueix fent el moviment. Inhales, estires, exhales, arronses.
Pares el moviment, tires la cama cap endavant, la cama del darrere es separa lleugerament de forma que la cadera vagi més cap al terra, inhales, puges als braços i mantens aquí, respires, obres el pit, que no caigui. Procura que el genoll del davant no sobrepassi els dits del peu. Si et fa mal als ombres, pots recol·locar les mans sobre el genoll o la cuixa. Exhalant, tires els glutis enrere, allargues la cama de davant i el peu en flex. Et pots recolzar sobre la cuixa o baixar una miqueta més si tens més flexibilitat, aproximant el pit al muscle. Respires en la posició. Mires endavant i recol·loques de nou la cama cap enrere. Tornes a quadrupèdia. Estires l'altra cama i fem el mateix. Fem pulses amunt i avall amb la cama i el braç contrari. Inhala amunt, exhala avall, apretes bé el malic, treballa la core, apletes el gluti i aguantes a dalt. Anem a fer petites flexions amb un recolzament menys, tires cap a baix el pit, vas a buscar pecho mentón al suelo i tornes cap amunt. Baixes, toques pit i mentó i puges. Si no pots arribar a baix, fas mitja flexió com abans. Mantens el gluti actiu perquè no caigui la cama, el malic cap a dins, que no caigui la cadera, i els colzes cap al dorsal, que no s'obrin cap a fora. Aguantes a dalt, baixes la cama i vas a tocar el genoll al nas en l'exhalació. Inhales, obres, exhales, genoll al nas, inhales, tira, exhala, rodoneja, genoll al nas i segueix en el moviment. Acabes el moviment, la cama va cap endavant, alinees genoll amb taló i inhales, puges, la cadera baixa't una mica i la cama de darrere s'ha anat una mica més cap enrere i cap a baix. Mantens la posició. Si et fan mal els ombros, recolzes les mans sobre el genoll, obre pit, creix des de les costelles, no xafis les vèrtebres i mantens. Tornes a recolzar les mans cap a terra, estires la cama del davant, peu en flex. Inhales i exhalant, estires una miqueta més. Te pots mantindre recolzada damunt del muscle o anant a buscar més profunditat cap a baix. Respires en la posició, mantens. Mires endavant inhalant i exhalant, desfas la postura. Ara anem cap amunt. Ens fiquem de peu amb les cames separades, els talons estan alineats en la mateixa línia. Estem amb l'esquena el més recta possible. Gires el peu dret i el peu de darrere a l'esquerra es fa 45 graus, mantenint l'alineació dels talons, obres els braços en creus, allargues des de la costella cap al costat de la cama dreta i mantens aquí, respires. Nota la contracció de l'abdomen, la part central i la part obliqua. Si ho vols complicar més, si
Si et costa mantindre els dos braços alineats en la mateixa línia, els mantens en creu com abans. Apretes bé el melic, que la cadera no marxi endavant ni enrere. Recolzes la mà per damunt de l'espinilla i alinees els braços en una línia vertical. Si pots, baixes una miqueta més tocant amb la mà al terra, si no et mantens com abans. Intenta que la cadera estigui alineada, que no marxi cap als costats. Respires en la posició. Si et fa mal al coll, mires cap a baix o cap al davant. Si no, mires cap a la mà damunt. Tornes al centre en creu. Gires el peu del darrere i t'aproximes a l'altre. T'agafes l'empeine. La mà contrària va cap endavant i a poc allunyes el genoll, ajudant-te amb la mà i mantens l'equilibri. Creix de pit, melic cap a dins, respira en la posició. Tornes al centre i ara el genoll va cap al pit, t'agafes el muscle per baix, primera opció. Segona opció, allargues la cama o inclús et pots agafar el dit gros del peu i allargar i respires en la posició. T'he donat 3 variants, escull la que vulguis. Desfas la postura lentament. Agafes aire i vas a la posició de la cadira. Aguantes aquí. Tornes cap amunt. I anem cap al terra. Te sentes damunt de l'estora. Agafes aire, puja els braços cap amunt i exhalant vas a buscar el tronc cap a les cuixes. Inhales de nou, creix. Exhala, intenta tocar amb les mans al peu, els peus estan en flex, els isquions estan ben anclats al terra i ara et quedes a baix on arribis i respires en la posició. Intenta tindre l'esquena el més recta possible. Desfas la posició. Obres les cames. Una mà va cap al darrere. I exhalant, puges la cadira cap al sostre, inhales, baixes, exhales, puges. Pots recolzar el genoll, és més fàcil. Mires cap a baix quan puges. I segueix. També pots recolzar l'avantbraç si et fa mal l'ombro o la muñeca, o inclús pots fer avantbraç i genoll. Desfas el moviment, et recol·loques, puges una cama, després l'altra, les cames estan flexionades, el pit està cap al sostre, escàpules juntes, te pots aguantar les cuixes o les mans al costat. Baixes una cama, la puges i baixes l'altra. Exhales, baixes, inhales, puges. Exhales, baixes, inhales, puges. La força ve des del centre. I segueix. Evita que l'esquena es curvi, creix.
doblegues les cames i a poc tornes a incorporar-te de peu. Lentament, arrodonint l'esquena. Seguim. Tornes a col·locar-te amb les cames obertes, els talons alineats i ara canviem de costat. La cama que no mires cap al costat contrari on has treballat abans, un peu mirant davant, els talons alineats, mans en creu i allarga des del centre i mantén. Respira en la posició. Si ho vols complicar, el braç contrari a la cama que està allargada pot anar a buscar l'altre. La cadera està alineada, no se n'ha anat ni cap endavant ni cap enrere. Mantenim el melic actiu. Recolzes la mà sobre l'espinilla. Vas baixant lentament. Els braços estan alineats en vertical. La mirada cap a la mà de dalt, o si et fa mal al coll pots mirar endavant o cap a baix. A poc vas a buscar la mà al terra, si la teva flexibilitat t'ho permeteix, sense que la cadira es mogui. Puges de nou en creu. Mires endavant i ajuntes les cames. Anem a trobar l'equilibri com abans. Vas a buscar l'empeine de la cama contrària que has treballat abans. La mà contrària a la cama que tens agafada va cap endavant i vas allunyant el genoll de la línia del mig. Apretes bé el melic, obres pit i aguantes. Respires. Baixes lentament i ara anem cap al davant, igual que abans, variant 1, cama doblegada, t'aguantes amb les mans, variant 2, allargues la cama, peu en flex, variant 3, t'agafes el dit gros i respires, mantens. Lentament desfas la postura, tornes a la posició de la cadira, inhales, exhales, aguantes, respira en la posició, tornes, inhales, t'incorpores i a poc anem cap a baix, ens sentem al terra, ancles bé els isquions, estires les cames per davant, peus en flex, inhala, creix i exhala, baixes el tronc, inhales, puges de nou, les cames rectes, nota l'estirament de l'isquiotibial. Vas a buscar el pit a les cuixes, intentant que l'esquena es doblegui el menys possible. I ara et quedes, si agafes els peus, si no, no passa res. Mantén la posició. Respires pel nas, inhala, exhala. Mires endavant i exhalant, aprofundeix una miqueta més l'estirament. Inhales, mires davant, creixes de nou i exhales, desfas la postura. Seguim, obres les cames una mica més que les caderes. Recolzes bé el braç i exhala, puja la cadera a la planxa lateral, inhales, baixes, exhales, puges la mirada cap a baix, el braç acompanya el moviment, el braç de dalt. Procura que l'ombro no sobrepassi la muñeca de la mà recolzada, si et costa molt pots recolzar el genoll, l'avantbraç o les dues coses. Apreta bé l'oblic. Segueix.
Desfas la postura, tornem a una versió de Navasana i el moviment de cames que hem fet abans. Recorda que creixes, que no t'arronses, baixes i puges una cama alternant amb l'altra, apretes el melic, la força ve des del centre. Pots ajudar-te amb les mans per sota de les cuixes o al costat. Acabes el moviment, creues les cames i a poc et recol·loques cap amunt. Inhala, creix. Exhala, baixes a la pinça. Cames rectes, caderes alineades amb els talons i des d'aquí ves descansant l'esquena, agafa't els braços si vols. Relaxa ombros, relaxa braços, relaxa esquena. Respires en la posició. Mires endavant i lentament tornem a anar cap al terra, mirant cap amunt. T'asseus, ancles als isquions, obres les cames el més que puguis, peus en flex, esquena recta, melic actiu. Gires el tronc cap a un costat i inhales i exhalant vas a buscar que el pit s'aproximi al muscle. Inhales, creix, exhales, baixes de nou. Canvies de costat i fas el mateix. Pares el moviment. Exhalant, vas a buscar que l'avantbraç se recolzi a un costat o la mà i mantens. Vas a l'altre costat i mantens. Tornes en creu i cap a l'altre costat, exhalant. Ara gires el tronc i intentes tocar-te, agafar-te el peu, si no on arribis. Inhales, la mà puja cap amunt, exhala, tornes a estirar. Inhales, creix, obre el pit, exhala, estira. Inhales, creix, la mirada acompanya la mà que marxa, exhala, estira. Segueix. Queda't a baix, m'entens? Desfas la postura, lentament, tornes al centre i vas a fer el mateix cap a l'altre costat. Primer recolzes l'avantbraç, et vas aproximant, gires el tronc, inhales, allargues la mà cap al sostre, acompanya la mirada, exhala, tornes al peu i segueix en el moviment. Queda't. I desfas lentament. Seguim. Ara anirem cap endavant. Inhales i exhalant intentes aproximar el pit cap a terra per la part central amb l'esquena el més recta possible.
Vas allunyant les mans en cada pas, fins on arribis. Inhales creixes i exhales baixes. Intenta mantenir els peus en flex. I on arribis, et quedes i respires en la posició. Inhales, mires davant, exhales, desfas la postura, tornes. A poc, flexiones una cama, flexiones l'altra, juntes les plantes dels peus, t'agafes per sota dels genolls, les cuixes, pots mantenir o t'agafes els peus i allargues. Segona opció. Primera opció, cames flexionades, agafes les cuixes. Segona opció, agafes els dits dels peus i estires les cames, actives bé el centre. Inhales, ajuntes les cames. Exhales, les separes. Inhales, ajuntes. Exhales, separes. Segueix. Desfas la postura, tornes a ajuntar les plantes dels peus, et quedes en la postura de la papallona i vas fent petits moviments des de la cadera amb l'esquena el més recta possible. Ara faràs cercles amb el tronc a un costat i a l'altre. 2 cercles a un costat, 2 cercles a l'altre. Pares el moviment, mantens aquí, intenta que els genolls vagin més encara cap al terra, obrint més les caderes, respires aquí. Mantén-te el més erguit possible, juntem les cames. Inhales, obres el pit, obres les mans, mires cap amunt, juntes, exhales, t'abraces. Inhales, tornes a obrir el pit i exhales, canvies la forma de creuar i et tornes a abraçar. Segueix. Pares el moviment, vas a buscar l'orella a l'ombro, la barbeta al pit i l'altra orella a l'altre ombro. Semicercles només endavant, respires normal. Relaxa els ombros, relaxa el coll, tanca els ulls si vols. Les mans estan recolzades i ara vas a fer un cercle complet, cap al darrere, a un costat, moviment suau. Pares el moviment, relaxes i gràcies per la pràctica, espero que us hagi agradat.